Vindrà sense esperar-ho. Un moment. Vindrà sense esperar-ho, quan encara no hi hagi hagut temps perquè els llençols desprenguin tot el teu aroma. Quan els llavis encara sàpiguen recordar el nou sec de les teves dents, les riuades de saliva vingudes de la teva boca d'èxtasi. I sabràs que desitjo, oriflama i candència de l'espera. Dona tendra, que anhelo cada segon transcorregut, al teu costat però ets absent. Vindràs quan tinguis el valor de trencar el silenci, que mor si la primera paraula és pronunciada, per la teva